En aquest mural hi veiem representat un plànol en relleu del poble. Hi trobem ressenyats els llocs més importants per tal de situar el visitant des de l'entrada del poble. La vila de Verdú, a l'edat mitjana, era closa per un recinte emmurallat, que es va anar configurant al voltant del castell. Actualment es conserven alguns elements reconeixibles de la muralla, al portal de Lleida i al portal de Guimerà, a la plaça Major. Verdú, al segle XIII, estava completament emmurallada. 15 torres i 4 portals. Tenia aproximadament 100 focs que ocupaven els llocs més pròxims al castell. Al segle XVI i XVII, la població s'estengué cap a la part més sud, que rebia el nom del Raval, amb el segon cercle de muralles. Novament, al segle XVIII i XIX, amb el creixement que experimenta Verdú, es forma el carrer Jesús, el carrer Sant Miquel, conegut amb el nom dels carrers dels cantirers. L'any 2024, la vila de Verdú compta amb uns 800 habitants.